A la segona B tenim tres duels catalans amb tres escenaris molt diferents. A Terrassa, el malson dels jugadors locals va estar a punt de tenir un final de conte de fades, pràcticament, però al final es va acabar imposant la lògica classificatòria. Lluís Cervelló ens comenta aquest partit i tot l'ambient que el va envoltar. L'entorn del partit va ser aquest, poc públic, però una pila de pancartes de suport a una plantilla que segueix donant-ho tot cada diumenge per salvar-se i de desaprovació amb els dirigents del club. O millor dit, amb l'únic dirigent que queda després de la renúncia de Manel Ferrer. Jesús Fernández va pagar totes les nòmines pendents. Això és el que semblava explicar alguns aficionats a la mitja part, però se sent sol i ahir era un home trist i estava molt enfadat. Yo creo que era el momento de venir a apoyar, nada de más crítica, vamos a empezar de cero. Querían que se fuese Manel, Manel ya se ha marchado y ahora aquí viene todo esto. Que me vaya, me voy yo y ¿quién viene? Neto, a mí, dime quién viene. O sea, que yo estoy esperando que vengan a verme. Oye, que yo no, que no voy a hacer ningún inconveniente yo aquí para el Terrassa, ¿eh? Que yo soy socio de siempre del Terrassa, quiero al Terrassa, pero me tengo que plantear también otras cosas, ¿eh? Uno no puede venir aquí, que me cuesta muchísimo dinero a mí esto, y que encima vengan a faltarme el respeto hacia mi persona, hacia mi familia, ¿no? Les mostres de suport del Terrassa també han arribat a internet. Un miler de persones s'han unit ja al manifest La Dignitat del Terrassa a través del Facebook. És una de les iniciatives més exitoses de la xarxa social, nascuda a partir de la web terrassafc.cat. La situació del Terrassa és pèssima per la gestió, sobretot, de dues persones i demanàvem, sobretot, que per sobre de tot es respectés la dignitat d'un club centenari com és el Terrassa. També s'han creat altres grups, en destaquem un que vol ajudar a omplir l'Olímpic amb 10.000 espectadors el 14 de febrer en la visita de l'Sporting Maonès, veient els que hi havia davant del líder, però sembla una tasca ben difícil. I això que els aficionats agrencs ahir van poder oblidar els problemes del club durant una primera part molt prometedora del seu equip, primer per les parades de Miguel Ángel. I sobretot amb el gol d'Idri en el minut 25. Després, però, va arribar l'empat de Moyano, també amb el cap en aquesta jugada. El Terrassa encara va marcar un altre gol, però va ser anul·lat per fora de joc d'Òscar Sierra. L'esforç físic el van pagar els vallesans a la segona part i, a més, van rebre el cop moral d'encaixar aviat l'1-2. Queco no el va celebrar davant del seu exequip. Este equipo, no sé, el Terrassa, al día de hoy está muy, muy débil psicológicamente y cualquier ocasión, cualquier gol nos hunde. Un cop comença el partit t'oblides de tot això, però... Però sí que és veritat és que és un club especial per mi, per l'època en la que vaig estar i bueno, veure una miqueta aquesta situació doncs em fa pena, no? Veure-la i bueno, no m'agrada. El Sant Andreu no va poder respirar tranquil fins a l'últim moment, ja que l'1-3 de Mayor va arribar en temps afegit. El partit també va tenir espai per a la duresa. Jesús García del Terrassa i Abraham de l'equip andreuenc van anar cap a la dutxa abans d'hora.